El discurs d'odi cal tenir molt en compte que no neix per casualitat, no neix del no-res, sinó que neix per una estratègia pensada, una estratègia que acostuma a tenir com 4 passos per acabar reproduint aquest discurs d'odi. El primer seria infundar la por versus persones que pensem que et poden treure un lloc de feina, que poden acabar amb uns certs privilegis i per tant aquesta por comença a operar ja en aquest estigma, amb una por que esdevé un prejudici, és a dir, una etiqueta molt generalitzada, molt esbiaixada, que permet simplificar molt una realitat, i és com totes les feministes, per exemple, són unes exagerades, o aquest ens estan envaint, o una persona determinada d'un col·lectiu és una persona violenta o delinqüent, etc. Això ja seria un prejudici. El prejudici, quan es repeteix molt, esdevé relat, és a dir, un relat que ja opera i que genera aquesta mena d'hegemonia cultural, de sentit comú, que podríem dir, però mal dit, evidentment. I llavors és aquest relat, i aquest relat, quan ja opera i articula la realitat i el que opinem com a persones, esdevé ja un discurs d'odi. Un discurs d'odi, recordem que al final és qualsevol atac o discriminació cap a una persona o cap a un grup de persones per una característica d'aquest grup de persones, ja sigui una orientació sexual, una orientació religiosa, pel fet de tenir una ètnia determinada, per parlar una llengua determinada o per tenir unes capacitats o discapacitats concretes. I dit això, clar, veiem que tot aquest sistema, la por, el prejudici, el relat, el discurs d'odi, no és el problema que es quedi aquí en aquesta mena d'hegemonia cultural que es busca per part de l'extrema dreta, sinó que el problema tot plegat és que esdevé després el marc necessari per generar accions discriminatòries, com per exemple acabar amb les oficines de drets lingüístics, acabar amb les lleis de memòria històrica, acabar amb les lleis contra la violència masclista perquè es nega aquesta violència masclista i per tant es passa a parlar de violència intrafamiliar amb el perill que això suposa, i veiem com es perden drets arran de generar aquest marc de discurs. I una altra qüestió que tenim, i són dades que s'han publicat a inicis d'aquest 2025, és que 6 de cada 10 joves catalans d'entre 18 i 25 anys veiem que estan en contra del feminisme i 4 de cada 10 nois joves catalans entre 18 i 25 anys estan en contra de la immigració. Per tant, veiem com tot aquest efecte, com tota aquesta por, prejudici, relat, discurs d'odi acaba influint en aquest relat social i això acaba comportant que després puguis estar a favor de votar opcions antifeministes o que es declarin obertament racistes.